Molt bona nit i benvinguts a les entrevistes aquí al plató de Televisió Cardedeu. Avui està amb nosaltres el mag Edgar, que ens vindrà a parlar sobre el seu espectacle que farà aquí a Cardedeu el 18 de març. Molt bona nit, Edgar. Bona nit, què tal, David? Molt bé, molt bé. Explica'ns una mica l'espectacle que faràs aquí, que ens portaràs al Centre Cultural de Cardedeu. Molt bé, doncs mira, és un espectacle que estem fent, mira, últimament per aquí la zona, l'hem fet a Sant Celoni, fa molt poquet, l'hem fet a Sant Esteve, el vam fer a Vallromanes, bueno, una miqueta per la zona, no? I és un espectacle que estem reactivant ara, que és un espectacle molt diferent al típic format de màgia que la gent té establert com el típic mag, no és una cosa molt visual, és un espectacle que com a dada diferenciadora dels altres espectacles no hi ha text, és tot una obra musical on treballem molt les imatges, l'estètica està molt ben cuidada, és una mica estil, no vull avançar gaire, però és una mica estil Tim Burton, una mica personatges que es diferencien molt, per exemple, el típic ajudant del mag, que és una dona normalment, no? La típica partenera, aquí són uns personatges molt estranys, és una mica surrealista, és una mica entrar en un món oníric, un món que proposem diferent, no? Però així, en poques paraules, com podríem descriure el teu tipus de màgia? Així, de cartes, il·lusionista... No, com? Això és un espectacle de gran format. És a dir, mira, perquè et facis una idea de muntatge, tenim una fitxa tècnica de 6 hores i mitja, o així, més o menys. És que no són... Que a mi m'agrada molt, la màgia, però que l'estimo molt i m'encanta. I després, si em deixes, et faré un joc i tot. Però és un espectacle de gran format on treballem molt, ja et dic, el component plàstic, la imatge, la il·luminació, tot aquest estil de coses, no? Que pertanyen molt més a l'àmbit del teatre, no? Perquè tu, més o menys, quan vas començar en el món de l'espectacle i sobretot de la màgia? Jo vaig començar a una sala molt coneguda a Barcelona que es diu Sala Llantiol, el Cafè Teatre Llantiol, que és un lloc on... que està molt bé perquè és un lloc on dona possibilitat als joves i tal, i a més en l'àmbit de la màgia té molt bon cartell perquè ja ha passat el Tamarit, el Pepe Carro, que el Pepe Carro tu no el coneixeries, però, no, però ja ha sigut un presentador molt bo i un mag molt bo. O sigui, mags de molta reputació han passat per allà, no? I llavors a mi començar ja va ser com una cosa, un honor molt gran. És una sala petita, ambientada així com les típiques sales de cabaret dels anys 50-60 de París, un estil així, som molt cabaretero, i on es fa, on es segueix fent el típic format de cabaret, del presentador, els invitats... És una cosa molt maca. Llavors ja vaig començar ja, i tot va començar ja fa molts anys, i llavors la cosa ha anat creixent. Les últimes etapes és que vaig estar treballant 4 anys llargs amb la companyia del Lari, del mag Lari, i bueno, ara ens hem independitzat i estem aquí, i bueno, i etapa nova, no? I com es diu la teva companyia de màgia? Doncs mira, som molt originals, companyia amb aquest, que ens ho hem currat molt. Perquè aquí, segons diuen la teva pàgina web, vas començar el 1997 aproximadament, suposo. Sí, és el que deia abans, no me'n recordo gaire, però bueno, serà veritat, no? Si ho diu allà, doncs... Pues... Però suposo que la teva afició per la màgia ja venia des de petit, no? Pues la veritat és que no, és curiós, no? Perquè jo intento recordar el típic als nens, no? Que tal, que avisa... És que no em vaig interessar mai per la màgia, jo no tinc un record present, no? Inclús et diria que no havia vist actuar mai a cap mag, no? No sé, no ho recordo, no? Llavors, això va ser més tard, amb un company que tenia, que es diu Oriol, que ara són companys de professió, que al mig, va ser molt bona la història, no l'exagero, però és així, no sé, que al mig d'una classe de llatí, ja pues, amb 12, 13, 14 anys, ja me'n recordo, pues, em va fer un joc així, amagatotis, no? De, mira, això, tal, no sé què, i em va deixar tan impressionat que vaig fotre un crit, hòstia, tal, això va ser exactament les paraules, i ens van fer fora de la classe. I llavors, jo sempre dic que al Central Park, que és aquell parc que hi havia al costat del nostre institut, és on va créixer la meva professió, perquè fotien més campanes que no veies, no? Allà amb els truquillos i tot el rotllo, i aquí neix tot una miqueta. Llavors, clar, és una cosa que ser molt passional, sempre allò que, com un amor a primera vista, no? I comences a dedicar molta part del teu temps sense pensar que algun dia això serà el teu futur, no? Però bueno, camins de la vida, no? Abans ens has comentat que havies actuat també, i bueno, que havia sigut una mica el teu mestre, el mag Lari, no? Però sí, quin seria el teu referent? Bueno, ell, o... el mag Lari és una etapa de la meva vida que, bueno, que jo estic molt agraït a moltes coses perquè vaig veure com funciona una gran empresa allà i una mica, salvant les distàncies, evidentment, doncs nosaltres, bueno, he pres d'allò i el nostre reflex és una miqueta allò, no?
i nosaltres ara, a partir d'ara fem les coses a la nostra manera. El que passa que el McLary és un estil de màgia, a mi no vull dir que ell sigui el meu referent, però és una persona de la qual se'n té que aprendre molt, no? El que passa que jo tinc el meu estil, la meva forma de pensar i em vull diferenciar també, no? Però bueno, sí, és un dels referents importants. N'hi ha altres també, no? El Tamarit, que és un altre estil totalment diferent, hi ha molts mags que potser pel públic no són tan presents, no sonen tant els noms, però són mestres, no? I a tu, com a estil de màgia, has comentat que portaràs aquí el... Bueno, primer de tot, digue'ns quin és el nom de l'espectacle, perquè en cap moment sí, ho hem dit. Sí, Déjà Vu es diu. Déjà Vu. Doncs ara sí, explica'ns una mica, perquè aquest espectacle es diu que era de gran format, sí. Però és el teu estil de màgia o què més t'agrada o tens altres? Pues, és curiós, no? Perquè és un estil de màgia molt teatral, no? O sigui que això ja és un component diferent i tal, no? I doncs jo amb el temps, les actituds i els gustos van canviant, no? Jo ja et dic, jo en general la màgia m'agrada tota, no? Des de la cosa més senzilla a la cosa més espectacular. Però ara estic potser també en una etapa com que estem creixent com a empresa i etc, etc, que estem amb aquests projectes grans, no? En general estem també amb un projecte en Tamans que és un espectacle, ara que està tan de moda això dels anys 20-30 amb el cine d'artis i aquestes pel·lícules, però és una mica una referència als antics espectacles de màgia, aquella manera de fer, i bueno, és una moguda també doncs, encara molt més gran que el Déjà Vu, no? Llavors jo ara crec que estic en un procés doncs, de voler abarcar molt, no? Bueno, no ho sé com aniran les coses. Ara, en aquests moments el que m'interessa és més la màgia d'escenari, aquestes coses, tot el que implica també, perquè tens més coneixements i estàs més capacitat per això, no? Que fa 5-6 anys enrere doncs, potser et veus incapaç perquè veus moltes coses que se t'escapen de les mans, no? Doncs ara estic amb aquests projectes una mica grans. Però ja et dic, no renego de cap estil de màgia, al contrari, en el Llantiol, quan vaig començar, la formació que se't dona allà és molt de la finura aquesta de la màgia de prop, de, bueno, aquesta cosa, no? I no, que, perdó, que m'havies preguntat, com has parat? Quin era el teu estil quin de màgia era el meu estil? Que t'agrada bueno, més? Que no sabria contestar-te, però en aquests moments seria pues, aquestes coses una mica d'escenari, no? Aquests muntatges grans. Perquè, en concret, aquest espectacle que portes aquí a Cardedeu el 18 de març, va destinat per a un públic, per petits, grans... És un públic general, és tots els públics. Pot vindre, a veure, evidentment jo crec que el teatre, qualsevol obra, hi ha un límit d'edat, no? És a dir, els nens molt, molt petits, jo crec que no entenen, que afecten també una mica el ritme, però bueno, jo crec que és totes les edats. La millor crítica que tinc jo d'aquest espectacle, que és tan difícil treballar amb nens, no? Els nens són molt sincers, i als 10 minuts no els agrada que estan veient, comencen a moure'n, comencen a cridar, comencen a fer de nens, no? I llavors la millor crítica que tinc jo per mi d'aquest espectacle és que els nens es queden com si veiessin una pel·lícula de dibuixos animats, no? Es queden com... o sigui, atrapats, no?, pel que estan veient, i llavors, bueno, això és una bona referència, però és tots els públics, no? Jo crec que té moments per tot, no? I no ens podríem deixar de banda, perquè com a mag, suposo que és una de les coses que més et demanen quan estan a prop teu. Sí. Fes-me un truc de màgia. I tant, home, sabia que m'ho demanaries. Home, no podria faltar i més. I vinc preparat. Va, faré una cosa senzilleta perquè, com, bueno, estem aquí així... Mira, em servirà de caixa. Et faré una cosa. Jo no sé si es veu bé, no es veu bé, això es veu bé, no? Llavors, la idea és que d'aquestes cartes n'agafis una, la que tu vulguis, i l'ensenyis a la càmera, eh? L'ensenyis a la càmera, la miris bé, aquestes coses que fem els mags, insisteixo que és una carta qualsevol, si la vols canviar, bla, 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 aquestes coses. No, jo tinc tentacions de... Com et deies, perdona? David. Igual que abans. És una brometa, eh? Doncs la perdrem més o menys així pel centre i que s'acabi de quadrar, així molt clarament, eh? I es barreja una miqueta, com li dius aquesta acció, barrejar, fer el tonto, barrejar. Mira'm una cara, com dic, què està fent aquest, eh? Llavors jo et donaré la meitat de les cartes, més o menys, així, et dono aquesta meitat, i m'agradaria que girissis tot el paquet. Exacte, ensenyant a la cara, a la càmera, quina carta es veu. T'estàs complicant la vida, eh? Bueno, llavors, no és aquesta la teva, evidentment, no? No tindré tanta sort. Mira quina cara d'alegria, t'ho ha fallat, està fallant. Bueno, no, aquesta no és la idea. La idea és barrejar aquests dos pilons de formes, de sentits diferents. És a dir, unes que estan de... no sé si es pot veure, una que estan de dorsos i les altres que estan de cara, no? Si jo barrejo... ho faig molt lent, eh? Costa una miqueta perquè, fixeu-vos, estic en una postura una mica incòmoda, però al final ho aconseguiré. Si barrejo aquestes dues meitats, la realitat és la que veureu a continuació. És a dir, dorsos per un cantó i clarament
cares per l'altre. És més, si jo les acabo de barrejar, David, fixa't bé, que no intento amagar, no intento fer res, com s'acaben de barrejar. Costa, perquè com que estàs entrant en una posició una mica antinatural, va, costa una miqueta, eh? Però al final s'acaba aconseguint, sí? Insisteixo, cartes de cara i cartes de dors. És a dir, que la teva carta, sabries dir-me si està de cara o de dors? Home, ostres, si... ara m'he perdut una mica, eh? No sabria dir-te, és complicat, eh? És una mica caòtic, no? Però insisteixo que la teva carta pot ser una de les que està de cara o una de les que està de dors. És a dir, una de les que està de dors o una de les que està de cara. La veritat és que no ho sabem molt bé, sí? Cartes de cara i cartes de dors. Jo les deixo aquí sobre, no faig res. No puc fer cap trampa, eh? Això no és una taula trucada ni res. Només tinc que fer això, ho corroborem, eh? Només tinc que fer un gest així i veuràs quina cosa tan increïble, perquè com totes les cartes, el que es veurà és com totes les cartes comencen a ordenar-se totes, però entre totes aquestes cartes que s'estan ordenant hi ha una, només una, amics meus, una que queda al revés, que resisteix aquesta ordre màgica, no? Qui per primera vegada, eh? Això és emocionant. Quina era la teva carta? Un 9 de trèvols. No era el 9 de cors, no? 9 de treus. No. Pues en aquest cas estic de sort, perquè efectivament era el 9 de treus. Que s'ha guardat, mira que no em queda cap. La veritat és que estic sorprès, perquè no m'ho imaginava, perquè has donat tantes voltes a les cartes que jo no sé ni com... Ah, amigo! Com ha pogut aparèixer aquesta carta? Bueno, però mira, jo també, abans de marxar, m'agradaria fer-te una última cosa, perquè vegis que no és tan difícil. Una cosa que tu també ho pots fer. És més de fe, ja ho veuràs. Tens que donar fe de que no hem quedat... ara jo et preguntaré una carta. Us teniu que creure que no ho hem pactat abans, evidentment. Hi ha una mica de bona fe del públic. Oi que sí? Sí. Digue'm una carta amb igual, la que tu vulguis. De cors, de piques, de trèvols, de diamants, la que tu vulguis. Doncs el dos de cors, per exemple. El dos de cors? Per alguna cosa especial o... No... Per què t'ha vingut? Sí. Segur, eh? Primer cors i dos cors. Però jo insisteixo una cosa, que podies haver dit també Walter, per exemple, també la Jota. Podies haver dit la de la Jota. Sí, sí. Sí, o la Jota o aquesta d'aquí, que no sé quina és, el 5 de diamants. Però tu has dit el 2 de cors. No la Jota ni la que hi havia baix, el 5, el 2 de cors. Llavors a mi m'agradaria que agafessis el dit que més estimis de la teva mà, aquest aquí. Molt bé, no vull preguntar per què. Aquesta. Que et posessis a sobre la baralla, aquesta, i diguessis també Walter, dos de cors, dos de cors. Dos de cors, dos de cors. Sense treure el dit d'aquí, eh? I llavors, per què el dos de cors? Perquè és la que has pensat, eh? Sí. Molt bé. Una altra vegada... Dos de cors, dos de cors. Això és perquè si algú té que fer el ridícul, no seré jo. Però mira, si ho dius una tercera vegada, què passa? Dos de cors, dos de cors. Tu mateix gira la carta de dalt molt lentament, i comprovaràs que està ni més ni menys... Corroboro, increïble. El dos de cors, no, una altra, que l'has fet com pujar, eh? Sí, és... Increïble. Una cosa només curiosa. Només puc dir això. Pues ja està, home. Que fàcil. Doncs moltes gràcies, Mac Edgar, per haver vingut aquí als platós de Televisió Cardedeu i haver explicat en què consisteix aquest espectacle que ens portes aquí a Cardedeu, en el Centre Cultural de Cardedeu. Molt bona nit. I una cosa m'agradaria, escolta'm, que tenim un estudi molt xulo i que jo també em porto aquí una història molt màgica que m'ha explicat, que és la inauguració això de Cardedeu, de la tele de Cardedeu, que, bueno, ja la coneixereu, però que m'ha fet molta gràcia, que té certa màgia també, no? Sí. Doncs moltes gràcies. A tu, un plaer. Un plaer. I molt bona nit i esperem que disfruteu, si aneu, i esperem que aneu a aquest espectacle del Mac Edgar, que es farà justament el 18 de març al Centre Cultural de Cardedeu. Molt bona nit i que descanseu.